Bé, Don Fabrizio i un cadàver al Prince Building, no mai amb xampany, com he dit, perquè se m'han confós esta novel·la, el títol, amb la d'un cadàver amb xampany, és Don Fabrizio i un cadàver al Prince Building. Bé, és una novel·la negra que passa en terres valencianes, específicament, jo crec que el lector, quan la llegirà, sabrà de quines terres estem parlant, de quina gent estem parlant. És una novel·la que, a través del fet policial, d'investigació i de novel·la d'assassinats, tracta, com diu la novel·la negra, també un assumpte social. Quin és l'assumpte social de què es fa càrrec Don Fabrizio i un cadàver al Prince Building? Doncs bé, dels polítics, de la política, de la corrupció immobiliària i de tot aquest submón que a través de la bombolla immobiliària hem tingut durant uns anys, hem patit, han fet un poc de desastre en el paisatge del nostre país i tot aquest món adobat amb assassinats, amb baixos fondos o baixes passions. Jo crec que li dona una intriga que els lectors que l'han llegida, segons m'han dit i m'han contat, comencen a llegir-la i mentre no l'acaben de llegir no la poden deixar. Està plena d'intriga, d'investigació, però també dels baixos fondos, de les baixes passions, d'uns polítics que de vegades no mereixen ser els nostres representants. No tots, naturalment.